Una visita importantíssima, no? En la que havíem insistit molt de poder-la tindre, perquè crec que, bueno, s'ho mereix, no? Aquesta obra, sempre ho hem dit, és fonamental per al futur socioeconòmic, no sols de Morella, sinó de tota aquesta comarca, de tot aquest territori. I, a més, pues, volíem veure de primera mà pues, quina està sent l'execució, l'evolució de les obres, que crec que és el més important i el més positiu, no? Que estarem també d'esta visita, a veure tot tal com s'està fent i també el ritme en què s'està fent, no? Perquè, com dic, per la importància que té per a nosaltres i després també per a mostrar la màxima col·laboració i compenetració que crec que està havent entre el Ministeri, la consultoria tècnica del propi Ministeri, la empresa executora en la UTE i des de l'Ajuntament, no, que estem col·laborant, com no pot ser d'altra manera, al màxim en tots els permisos, també en aquelles coses que podem col·laborar, en aportació de materials en altres zones com són del Monte de Vallivana. I bé, a més estem en un punt, podríem dir que simbòlic, en este túnel del port de Querol, que tant significa, no? Tant en el treball que hi ha darrere al final per a fer una obra d'aquestes dimensions com per a salvar, no? este punt, pues, crec que tan transcendental de l'obra. De moment hem visitat des de la torreta Estasi al túnel, ara tenim previst també pues, veure tots els viaductes de la part baixa, i bé, tal com ens han traslladat, el ritme d'obra està sent molt bo, estan aprofitant, a més, aquests mesos d'estiu són pues, molt importants, no? el seu avanç, degut pues, també a la bona climatologia, que ens trobem en un punt, com sabeu, molt delicat, i després també aprofitant aquesta visita i sabem que estan treballant des del Ministeri per a la futura licitació del projecte Morella Sur, la torreta, que l'objectiu no és que pugui enllaçar pràcticament en la finalització, quasi finalització del tram d'esta obra que ens trobem ara. Per tant, el que hem traslladat des de l'Ajuntament, pues, com dic, és aquesta màxima col·laboració, que continuen els treballs a aquest ritme. Ens estàvem parlant pues, d'any i mig, dos mesos, evidentment, encara queden així de treball, però l'important és que l'execució no pare, tal com s'està transcorrent ara, i també vull destacar pues, crec que la sensibilitat i el treball que s'està fent en tots els acaballs de l'obra, com hem pogut comprovar tant en el viaducte pròxim ací al túnel com en el de la torreta, com estem veient en la zona també del propi Monte de Vallivana. No? Per tant, crec que és una obra, com hem dit sempre, transcendental per a Morella i per això pues, també aquesta visita que estem fent ací pues, tots plegats.